Avui que passen l'estiu entre nosaltres, per a molts, és la seva primera visita. Les patologies són les habituals en la seva edat, conjuntivitis i miopia. És dia de nervis. Estos xiquets venen del Sahara per disfrutar així de l'estiu, però esta vesprada, en lloc d'anar a la platja, hi ha visita a l'oftalmòleg. El metge es fa una revisió general de la vista. Ara teníem que fer la revisió oftalmològica perquè l'arena del desert pues danya un poc la vista. Al desert, les extremes condicions climatològiques poden produir múltiples lesions en la visió. Pel sol, per l'arena, quan estem jugant se mete l'arena i luego lo duele. Vora 100 xiquets sahrauís passaran la seva primera revisió ocular que els ajudarà a detectar si tenen alguna anomalia en la visió. Ja han passat per la consulta vora 50 xiquets i, de moment, amb resultats optimistes. Els xiquets sahrauís realment estan tenint problemes molt més lleus. Són problemes que es poden corregir en ulleres, són problemes que es poden corregir en unes gotetes. Els queda encara un mes d'estiu a València, lluny d'estos campaments de refugiats del Sahara. Un territori amb les proves mèdiques són tot un privilegi. Amb la seva acollida, estos menuts tornen a casa amb uns altres ulls.